En aquest moment estic acabant de muntar un audiovisual sobre les àvies dels Països Catalans. El títol d'aquest audiovisual serà El ball de les àguiles i aquest any s'estrena, aquest any no, l'any que ve, el 2013, s'estrena una altra àguila que recupera la ciutat de Cervera. Cervera vol recuperar la tradició de l'àguila i faran una exposició de la setmana del 2 de febrer fins al 10 de febrer, o fins al 25 de febrer a la Universitat de Cervera. Estarà exposada aquesta àguila allà, que és nova, està fent un fuster de Cervera. Jo em vaig fer aquest llibre, El bèsties de festa. Aquest llibre és una continuació del que va fer l'Amades, però que, clar, ell va trobar que en aquell moment hi havia molt poc bestiari. I em vaig trobar l'any 2008 que hi ha una quantitat enorme de bestiari a Catalunya i potser ara hi ha una mica als Països Catalans i que no ho havia fet ningú. Llavors vaig fer un cens del que hi havia i parlant amb en Xavier Cordomí de Barcelona i parlant amb el Sete Udina de l'agrupació de bestiari, vam arribar a no un acord, sinó una conjunció d'idees per fer aquest llibre, Bèsties de Festa. I aquí en vam recollir 700. Vaig veure que el bestiari no ho havia fet mai ningú i em vaig quedar per aquí. A part de que m'agradava, no? Soc el franquí, el drac sempre m'ha agradat, el foc m'agrada, però no m'hi havia posat mai. I llavors això, el que entres al foc i no hi tens por, és emborratxa. Tenim en compte que anys enrere, de festes majors grosses, n'hi havia molt poques, eh? Hi havia Vilafranca, per començar. Patum, Solsona, i no gaires més. La festa major de Vilanova era una festa major diferent, no com és ara, eh? Però no tenia la força que té ara. I de bestiari n'hi havia molt poc. Hi havia Sant Quintí, hi havia el drac de Sitges, hi havia el drac de Vilafranca, el drac de Solsona, Berga, i em deixo alguna cosa més. Després, als anys 80, 70, 80, van ressuscitar Tarragona, Barcelona, totes aquestes ciutats que en van recuperar tot el bestiari i ara té una força enorme, però tot això no existia, eh? El Pla i Pontons que no tenen bèstia. El resta de municipis del Penedès tots tenen una o dues bèsties. El drac de Vilafranca tenia tanta força i era la festa major de tot el Penedès que la gent no s'atrevia a fer una bèstia pel seu poble. Això, després que va venir la democràcia, tot això va canviar molt, no? I a Berga encara passa, això està passant a Berga, eh? A Berga hi ha el Patum. Però tu ves els pobles del costat i n'hi ha cap poble que tingui bèstia. Jo fa 10 anys que vaig aquí a Occitània, a un poble que es diu Lupian, que està a 150 quilòmetres de Perpinyà, molt a prop, per aquests nosaltres, i cada any fan una trobada de bestiari d'Occitània. I m'han anat portant el bestiari, no? I bueno, avui dia tinc una bona col·lecció, crec que en falten molt pocs. Però el bestiari d'Occitània és diferent al nostre, no tira foc. Imaginem-nos, no? Quasi tots sabem que és una guita de Berga, no? És una carcassa de fusta o de metall amb una lona, una barra i un cap. Pues tot el bestiari d'Occitània és això. Jo tinc calculat que tinc uns 250.000. Aproximadament 250.000 i 12.000 diapositives. En aquells anys, jo, quan sortia amb un correfoc, tirava un carret per bèstia. Perquè, clar, no sabies com et quedava. Potser no aprofitaves 4, de 36. Perquè amb el foc no saps mai què et sortirà. Ara, a mi sempre m'ha agradat el foc de nit. És un repte, no? I sense flash. Que quedi bé amb foc, costa, pel tipus de foc que tiren. I si tiren no, aquest tipus de, diguem-li, de foc francès, que és un foc blanc, molt lluminós, amb molt de fum, la bèstia no hi és. A mi m'agraden totes les bèsties. Estèticament m'agradarà més una que una altra, però és que a mi m'agraden totes. Com és de naixement, que és el drac de Vilafranca.
Per què? Perquè és el meu de quan jo era petit. Aquí a Catalunya, bueno, els països catalans només tenim tres peces o quatre peces del 1600, eh? El de Vilafranca, que se suposa... Bueno, és del 1600 o cap. El reste no se sap de quin any és, perquè no se sap, amb aquesta forma tampoc era la forma que havia tingut antigament. El dac de Bisbal de l'Empordà, que és una meravella. És estil gòtic, és com si fos una bota, però a més a més és de cuir. Mou la boca, mou el coll, per uns artibugis que porta dintre, i és autèntic del 1600. Tenen l'àguila de cuir a la Bisbal de l'Empordà, i després ens queda el dac de Solsona. Són les quatre peces úniques que tenim d'aquells anys. És que la gent no s'atreveix gaire a fer una àguila, perquè és una bèstia que no és de disfrutar, córrer, tirar-hi foc. És una bèstia de protocol. Tenim una mostra, aquí al costat, els veïns de Sitges van fer una àguila de foc. Per què? Volia una altra bèstia i, bueno, però com ningú pot dir que no, doncs bé, no hi ha ningú que ho pugui prohibir, no? Jo ja ho accepto tot, un bestiari. No.